amor i humilitat. És vida per donar vida, per desprendre's. Desafia allò que creus injust i encara que l'horitzó s'allunyi a cada passa que fas cap a ell, persisteix. És amb la voluntat allà on descobriràs cada dia una meravellosa victòria. Arriba el moment de viure i creure en l'acció constant. En ella hi ha el sentit de tot el que ets. Camina cap a trobar-te, perquè el que sentiràs ara parla de tu. És la teva hora. És l'hora d'animar l'ànima. Creieu que el vostre projecte continua sent lliure i independent ara que esteu collats per una discogràfica? Bé, doncs, abans de respondre a aquesta pregunta, només volíem dir que és un plaer un cop més estar xerrant amb l'Aleix Mataró de l'Eix Art en el nostre poble, el poble que compartim, i compartint unes patates magnífiques de Cal Ignasi, que també és un lloc que compartim molt sovint, Doncs res, som en Jordi, en Pau i l'Irma, i la Irma començarà responent-vos a aquesta qüestió. Una mica collats per res del món, és a dir, nosaltres en el moment en què ens vam plantejar firmar per un sello discogràfic va ser per sumar, no per restar o per limitar-nos. Llavors, en aquest sentit estem molt contents d'haver trobat la discogràfica amb qui estem i realment no ens han collat, no han modificat en cap cas el que era Bonobos. Simplement és un altaveu i un mitjà més per arribar a més llocs i per poder fer més feina del que hem fet fins ara. Però no rotuna si ens colla o ens canvia estar en un sello discogràfic. I el fet d'estar més exposats al mercat, per dir-ho d'una manera, això us condiciona d'alguna manera? Bueno, t'obre una mica també com diferents marges que tu no podries controlar. Nosaltres, movent-nos nosaltres mateixos, hi ha llocs on no podem accedir i una empresa de discogràfica o de manejament o algú que tingui uns contactes en certs llocs pot obrir moltes portes i que nosaltres podríem desconèixer, o mètodes o tàctiques de màrqueting o mil històries. I l'experiència, ells porten més de 20 anys dedicant-s'hi i nosaltres, Bonobos té 2 anys de vida, 3 si m'apures. Correcte. I que de fet la primera condició, és a dir, nosaltres no vam pas acabar amb la discogràfica que estem o manejament, que és RCB Suports, que estem molt contents que sigui així perquè a part són uns veterans del sector i que porten entre altres grups com els Pets o l'Exambusto, i nosaltres en aquest sentit som l'equip petit, no? Doncs crec que una de les condicions a acabar amb una gent com ells va ser això que deia l'Irma, no? També, el fet de que dèiem no rotundament entregar el projecte a mans d'algú altre, és a dir, el projecte segueix sent nostre, seguirà sent nostre i vam poder triar per sort i poder dir que has pogut triar crec que és un privilegi i en aquest sentit vam poder triar la discogràfica que ens oferia potser una llibertat més gran, no? També. I és curiós perquè és la primera entrevista on una pregunta la contesto últim jo. Bueno, no és veritat, ha començat ell. No, però no responc la pregunta. En el poc petit hi ha bona confitura. Sí, però en aquest sentit la discogràfica és molt gran, no? Vull dir, realment... Ho dic per vosaltres, Sí, per això ho dic. En aquest sentit la discogràfica és gran i nosaltres som el pot petit, no? Però em sap greu, amics, però diuen que el tamany no importa. Així que... Sol a mi també els que la tenen petita. No, però realment és així. Jo crec que nosaltres som un grup emergent, que crec que seguirà sent així en els propers fins i tot 2 anys, perquè crec que si et fiques al costat de grans grups del panorama català crec que tots tenen una llarga i dilatada trajectòria i per tant crec que ser un grup emergent t'obre moltes possibilitats. Diuen que l'experiència és un grau, nosaltres no el tenim, però això alhora és una oportunitat, no? És l'oportunitat de no tenir por a certes coses, és l'oportunitat de poder créixer molt més que grups que ja han crescut, no? D'aprendre, de conèixer i això crec que ens hi tirem de pet, però ràpid, a l'oportunitat aquesta que ens brinda el fet de ser novells. Aquesta pregunta l'introdueixo, Teniu visió prospectiva de la vostra banda? O sigui, us han marcat unes cites per assolir cada cop uns esglaons de consolidació i tal, o aneu fent? Nosaltres cada any fem una mica la carta als Reis, de què ens agradaria aquell any, però no ens marquem estar... que evidentment tot grup somia, no?
en poder arribar a dalt i poder compartir cartell amb els grans del moment, però tot i que ens agradaria molt no és la nostra principal, o sigui, hi ha moltes coses que passen per davant d'això, com és passar-s'ho bé, com és seguir fent el que creiem i el que creiem nostre i el que és sentit, i evidentment si fent tot això i treballant com hem treballat fins ara arriba, estarem encantadíssims, serem els primers en celebrar-ho, però no és l'objectiu. L'objectiu és seguir disfrutant, seguir podent aprendre de tot el que ens està portant això. I per no ser hipòcrites, crec que som un grup que hem estat cantant, bueno, i cantem que cal viure en l'ara, no? Sí. Doncs crec que el futur és patrimoni dels que creiem en el present, no? I en aquest sentit, penso que marcar-te un objectiu a llarg termini potser no és el que hauríem de fer, no? Sinó que el que ens basem nosaltres en objectius com si diguéssim curts i palpables, no? És a dir, potser exacte, aquest any com a màxim, perquè si ens plantegem aquí bonobos d'aquí 10 anys, doncs... Una mica tots tenim somnis, està clar que sempre quan comences un projecte tens la visió d'un projecte similar que ha prosperat i ha funcionat i tens com una mica aquell somni o aquell camí, però és que no podem deixar de viure els concerts que fem perquè són el que ens donen les ganes de seguir tocant i seguir construint aquest projecte. I crec que si vivim amb intensitat al moment és una porta oberta cap a noves experiències que segur que seran molt positives, no? També hi ha una cançó del nou disc d'Anima l'Ànima, que el podeu descarregar-vos gratuïtament a bonovamusica.com, Falca. Doncs total, hi ha una cançó que es diu Una cançó per dir-te que aquest ara és un sempre, no? És a dir, aquest moment és, al cap i a la fi, és un moment etern que forma part de tu, doncs val la pena que el visquis amb intensitat, no? Perquè el moment que estem vivint te l'emportaràs amb tu per sempre. I en aquesta mateixa cançó hi ha un text per sota que molta gent ens ha demanat últimament i què diu en aquell text de no sé què, perquè sona una veu radiofònica i aquest text el que parla és de la llei de l'atracció, no? I diu que fes i caminaràs cap a experiències afines als teus actes o dorm i viuràs en la més pura somnolència, no? És a dir, si vols que passin coses, fes que passin coses. I en aquest sentit crec que qualsevol objectiu es basarà i es valdrà en això. I un aplaudiment per l'Ignasi que ens ha fet unes braves molt bones. Home, vine, no? Somos bonobos y valientes de sendero. Un invento en salsa de creixer. Creient en la meravellosa virtut de poder fer de cada instant un instant de plenitud. No deixeu de viure més. De bon nou show. Ànima sonora de sang. Prou de l'experiència i ara, per exemple, esteu com una relació molt maca amb altres grups paral·lels, com el Xarango o així. Creieu que seguiu una relació paral·lela? Us motiva el seu exemple? Creieu que us pot fer ombra o que heu de buscar la vostra línia més marcadament? Bé, jo crec que en el primer lloc de tots crec que és un privilegi poder compartir, no? És a dir, diuen que fa 15 anys potser el panorama català potser era molt més competitiu a nivell no sé com dir-ho, de caràcters individuals de les persones, els grups competien molt entre ells, aviam qui era el que treia el primer al disc, aviam qui feia més vendes. Crec que a dia d'avui ha quedat demostrat que això, al cap i a la fi, acaba reduint-se en el fet que has de ser feliç fent el que tu vols, perquè de vida només n'hi ha una i s'ha de disfrutar. I nosaltres, la nostra generació, ens n'hem adonat que la manera més maca de disfrutar de tot això, de gaudir-ne, és poder-ho compartir, no? I ens hem trobat una sèrie de grups pel camí, que jo crec que això també, fent referència a la llei de l'atracció, i hem acabat perquè realment hem caminat cap allà, però tant ells com nosaltres hem coincidit en un mateix punt. Crec que això ens ha fet aprendre un munt els uns dels altres, gaudir un munt els uns dels altres i espero que segueixi així. De fet, al Colònia Festival parlàvem amb el Guillem Soler, que és el cantant d'un grup que es diu Buos, que ja fa molts anys que toquen, i ell em deia: nois, seré l'avi de la colla, però jo vull formar part de la vostra moguda, de la moguda del compartir, del jo em poso la teva suadera, vinc al teu concert, col·laborem, ens ho passem bé i ho fem gros entre tots, perquè som un ésser social i reduir-nos a les individualitats penso que és completament desaprofitar el potencial que tenim com a societat i com a persones, no?
A més, volia dir respecte al que has dit de Charango, que sí, realment Charango, el seu exemple, és molt motivador, i més perquè són amics nostres i més perquè ens han ensenyat, però crec que el nostre objectiu no és assemblar-nos a Charangos, sinó aprofitar les coses bones que ells ens donen dia rere dia i aprofitar les coses bones que ens donen els Catares dia rere dia i el que ens donen, jo què sé, altres grups amics, no? També podríem parlar d'en Mil, o del David Pinyoles d'aquí al poble que ens ha ajudat a produir el CD, o de les Seis Sisters, o dels nostres amics, vull dir, som el que fem i som les persones que ens envolten i som el que això. A mi que em diguin que el meu estil musical potser té punts que es poden semblar a Charango, doncs, sincerament, és un plaer, perquè Charango són uns grandíssims músics, toquen de meravella, i considero que hem lluitat suficient com perquè el nostre producte, i perdó per dir-ho així producte, no? Però crec que la nostra música ja té els seus punts característics, no? I crec que Charango també es pot assemblar a altres grups dels quals han après, i crec que acabem fent la grossa entre tots i acabem tots assemblant-nos amb tots i no passa res, no? Ells tenen el que es mereixen, estan a dalt de tot perquè s'ho han merescut, i a més tenen la humilitat d'ensenyar-nos a nosaltres, doncs, què menys que aprofitar-ho i què menys que compartir-ho. Jo als meus fills els hi vull dir, fills meus, el vostre pare la va liar ben grossa. Sí, i una mica també és com una evolució, no? Tots els grups i cada grup com a internament és una evolució de, hòstia, jo he pres això d'aquest grup, he anat a tocar amb aquest grup, hem coincidit en segon, doncs he pres això, o musicalment, o la manera de funcionar amb un bolo, o la manera d'organitzar-se els assajos, tot suma una mica a l'hora d'aprendre de qualsevol grup. I a més, si això que deia en Jordi, si són col·legues i són propers i ho fan de forma humil i amb ganes, és molt gratificant. Bueno, només cal fer l'exemple. l'exemple. Ja ha parlat una mica el que és el nòvio de l'Alguer, també, últimament. Això, que no surti, però no, sí. No, però la qüestió és que imagineu-vos que el senyor Isaac Newton, quan li va caure la poma al cap i va descobrir la llei de la relativitat, no, que vas dir, la llei de la gravetat, doncs digués, no, mira, està molt bé però me la quedo per mi, no? Per què? Vull dir, és que tirem endavant com a societat compartint i acabes unint emocionalment amb les persones que t'envolten compartint, i crec que no compartir sincerament no forma part de la meva manera d'entendre el món i crec que per extensió de la manera d'entendre el món de Bonobos i dels altres grups que ens envolten. A partir d'aquí, qui es vulgui unir a la moguda hi serà benvingut, però totes les opcions són vàlides, no estem dient que això estigui bé i que estigui malament. Simplement és la manera que a dia d'avui ens està fent molt feliços i crec que lluitarem perquè ho segueixi sent així. La ciutat vestida d'abril m'aferra les teves si el vols que camina al compàs dels meus. Estem aquí perquè heu presentat també el nou disc, el post primer disc, de fet, no? Ànima a l'ànima. Hem pogut escoltar... Què tens aquí? Que avui me'n matarà? Aquí veiem els dos dissenys que de moment existeixen, en canvi de tipografia i tot. Creieu, el vostre repertori inclou temes més de lletra, més de filosòfics, no? I altres que són més purament rítmics. Creieu que això ja va per definir el vostre paisatge sonor o creieu que encara podeu tirar més enllà? Creiem que un paisatge sonor no... jo almenys crec com a persona que el nostre paisatge sonor mai es tancarà o mai s'estancarà amb un estil de música o un estil de lletres o... No sé, sempre Jordi és d'aquelles persones que canta el que ha viscut i canta la gent que és i mai cantarà una cosa que no sap de res, igual que en Nuri i igual que la resta de Bonobos que toquem, el que a nosaltres ens ha apassionat o l'estil de música d'on nosaltres venim una mica. I això és el que va fent que Bonobos vagi agafant la seva sonoritat i el seu paisatge musical, com tu has dit tu, i crec que això no acabarà de tancar-se mai, sempre anirà evolucionant d'alguna manera o altra. I les lletres, què en pensa? Bueno, no sé, i que penso també que qui digui, que per exemple, qui s'escolti Ànima a l'ànima, el nostre disc, i digui que les 5 primeres cançons s'assemblen a algun grup de música que hi hagi actualment al panorama català,
puc respectar la seva opinió, però no la compartiré, perquè no, penso des del meu punt de vista que hem lluitat perquè això no sigui així. Vull dir, sí que dins del món del world music, no, aquí a Catalunya hi ha hagut molta tradició, no? Hi ha hagut grups boníssims que han fet molt camí en aquest sentit i han establert una marca tan gran que el món al cap i a la fi acaba sent la marca Barcelona, la marca de la música mediterrània, que de seguida que sentim un tumbao o una guitarra rombejada tothom diu ostres, la Tropa Kung Fu, ostres, el Dosminguet, Charango, Macaco, però no... Però pel que vaig sentir, són estils bastant diferents. Exacte, doncs aquí és on anem, no? Que sí que lluitem perquè la música sigui diferent. Així doncs, Ànima d'Ànima penso que sí que realment és un posicionament per dir Bonobo es fa això i canta això. Les lletres crec que al cap i a la fi són històries personals. Hi ha molta més cosa, més ritmes, més... Històries tendres i crec que alhora són lletres que parlen, com molt bé dit en Pau, del que som. I en tot cas penso que és música de denúncia, no? Perquè parla també de les coses que ens agradaria canviar. En aquest sentit, el Feliu Ventura, que és un cantautor del País Valencià, té una frase molt bona que diu a mi em diuen que faig cançó denúncia, però potser serà perquè els altres fan cançó de renúncia, no? No cal pas ser com Obrim Pas i dir-ho explícitament volem canviar no sé què contra el capital. No, vull dir, a mi Obrim Pas m'encanta, em fascinen, però vull dir, la meva manera de denunciar poder no és escriure-ho tan explícitament, sinó com explicar des del nostre punt de vista. I en aquest sentit les lletres tiren per això. I amb un directe festiu i unes lletres tendres ha nascut la... Petxanga carinyosa. La petxanga carinyosa, que és el que diem que fem nosaltres. Bueno, vostè no estiu propi? Sí, doncs a més li fiquem un nom, va. Petxanga carinyosa. Una mica el que deies de les barreges, és normal que hi hagi molta barreja. A nivell musical som 7 persones que venim de 7 aficions, estils musicals diferents, i Bonobos és el punt on es troben tots. Llavors hi ha una miqueta dels estils de cadascú, del que ha mamat cadascú, del que realment s'escolta cadascú quan arriba a casa. I llavors això també és una mica lo maco, almenys parlo per mi, de, hosti, arribes amb un tema, algú arriba amb un tema a l'assaig, normalment en Jordi o en Nuri, i s'acaba de construir de tal manera que tothom se'l sent seu, perquè tothom hi ha portat el seu toc. Una mica la simbologia és la de l'àtom, que tots som 7 persones que acabem formant l'àtom i que això explota i és la nostra música la que volem moure i ens la sentim tots. I que al cap i a la fi també penso que si tu vas al taller de músics o a l'ESMUC i comences la carrera, no et començaran pas dient no mira, és que has de fer la teva música. No, et diuen agafa un solo, si toques el saxo, et diuen agafes aquest solo d'en John Coltrane i te'l transcrius, no? Per què? Doncs perquè som el que fem. La humanitat ja ha estat abans John Coltrane, ja ha estat abans Miles Davis, ja ha estat abans Paco de Lucía. Doncs home, està molt bé començar aprenent d'ells per després arribar a un punt que és a partir de tot el que soc, a partir de tot el que faig el que soc jo, no? I crec que Bonobos té una mica aquest esperit, no? De dir, d'acord, la Irma escolta un grup, en Pau escolta un grup i escolta un altre grup. Quin dels tres copiem? No, no és això. És del que tu has begut, del que jo he begut i del que l'Irma ha begut, fer-ne alguna nou, no? I Déu-n'hi-do, per aquest exemple que no l'havíem dit enlloc i penso que està molt bé, no? L'incorporarem al repertori. Ai, perdó, estava practicant coreografies pel concert. Ho havia d'aprofitar. Perquè en el concert del Pasternak es va veure, o hi podien altres, però la meva experiència és més limitada, i es va veure com que havíeu treballat molt el tema de la coreografia, que hi havia una sèrie de cançons que anaven molt ben acompanyades amb el vostre moviment, que fèieu tot molt boig, però inclús també no és coreografia, sinó com un part més dramàtic, en Nuri allà fent tonteries per allà, però com tot molt més carregat de missatge, no? Això creieu que també ho explotareu? Passarà a formar part del vostre paisatge musical? Jo crec que ja hi formava una mica part i quan et trobes en un directe amb el que te sents a gust i amb el que disfrutes, ja vulguis o no, balles. Que passa que la nostra virtut, precisament, parlo per mi, més que
perquè és el que sé més, la nostra virtut tampoc és ballar gaire. Amb la core que està fent ara ja es perdia, el pobre nen. I soc perco. Doncs, una mica la nostra virtut no és allò, no és la dansa, però sí que per això hem hagut d'intentar buscar de dir coreografies que el directe siguin més visuals i que en un directe sempre han d'anar passant coses. I ens han ajudat. I ens han ajudat, clar, perquè han vingut tant la Sara Serra com la Laura Ballesta, que els donem les gràcies des d'aquí. Ens han vingut a ajudar a mirar-nos i que això, que nosaltres hem de ballar a zero i que ens han fet ballar i han aconseguit que balléssim, que tinguéssim un directe coreografiat i que a la vegada poguéssim tocar. Exacte. De fet, a casa hi ha escenes molt maques de tocar i ballar. No és tan difícil, no? Bueno, jutgeu vosaltres mateixos al directe, quan ho veigueu. No, el que sí que és veritat és que un CD, la música, és una cosa en la qual crec que sí, que has de ficar els 5 sentits i que ho has de transmetre amb els 5 sentits, però potser el que si tu t'escoltes un disc t'entra per les orelles, no? Però crec que un concert és un espectacle audiovisual i per tant has de potenciar la part visual, no? És com si que les pel·lícules mudes podien estar molt bé, però ha acabat triomfant al cinema amb so, no? Doncs crec que això és el mateix, no? Els concerts sense coreos molen molt, però podem mirar aviam, hem de ficar un al·licient perquè potser algú que no ens ha vist mai va venir un concert i no sabrà cap cançó, no? Doncs si a més de no saber cap cançó ha de mirar a 7 tios a dalt d'un escenari tocant, qui ets? Doncs vam dir, home, doncs potser que afegim aquest al·licient també per la gent que no ens hagi vist mai, no? És a dir, que la gent vingui i es diverteixi. És un espectacle on la gent s'ha de venir a divertir. I que no només hem fet tot de coreografies amb les cançons, sinó també hem intentat que fos una mica un espectacle. També és molt difícil combinar-ho i que hi hagi un equilibri molt gran, però he intentat combinar-ho amb una mica d'espectacle. Hi ha un tros amb el Canuri fent una mica de conya, quan camina... No del robot, no? No del robot, la màquina, una mica, sempre són coses que en un concert suma i que música, vull dir, a l'hora d'un directe tots els grups fan música, però hi ha molts pocs grups que facin, a més de música, un tall d'aquests d'espectacle i crec que això ens pot caracteritzar una mica. Això esponja molt concert. I genera notícia, és a dir, a mi molts cops m'ha passat, per exemple, tinc un amic que canta en un grup que es diu La Banda del Coche Rojo, que és de versions, i aquest grup de versions, rapen a un tio del públic en directe, sí? És a dir, qui vol pujar a l'escenari, va, que el raparem? Puja un tio a l'escenari, li fan un pentinat així amb una màquina de rapar i llavors jutgen el públic. El deixem així o l'acabem de rapar del tot? Normalment l'acabem de rapar del tot, però... Rapen un tio a l'escenari. Total, que quanta gent al món ha dit uah, la banda del Coche Rojo són aquells que rapen algú a l'escenari. És a dir, ens agradaria que poguéssim aconseguir que sé, hòstia, els bonobos són aquells que ballen tant, hòstia, els bonobos són aquells que... jo què sé, és a dir, generar una mica de notícia perquè al cap i a la fi són tants els grups que intentem obrir-nos camí que potser sí que cal diferenciar-te una miqueta, no? I ho fem també perquè ens agrada i perquè oferim el concert que a nosaltres ens agradaria veure, per dir-ho així, no? I en aquest sentit, una abraçada per la banda del Coche Rojo. Repo. Una cançó linda que tant necessita el somriure. Quan busques a Google bonobos, el primer que et surt és una història d'uns monos que els agrada molt fer amor. Molt simpàtics. Molt simpàtics. Heu pensat mai en treure partit d'aquesta comparació, relació? O creieu que per alguna cosa el vostre nom, banda, pot comparar amb aquests monos? Bé, doncs la relació ha anat a menys, jo crec, amb aquests monos, O sigui... Bueno, a les nits va a més. És a dir, la relació senzilla del nom de Bonobos és perquè era un nom que havíem tingut en un grup Genes i amb l'Arcadi, però que realment, a dia d'avui, vam mantenir el nom i prou. Però la música que fem ara és totalment diferent a la que feien aquells Bonobos que vam fer amb l'Arcadi i en Roger Olivella, que era un company. Ara bé, el nom, la sonoritat del nom ens agradava moltíssim.
i ens quedem el nom. I a més penso que el missatge dels bonobos, que com quan diuen bonobos em fot una ràbia que perdó, no passa res, és com de centella. Doncs... Com hem de dir? Bonobos, la ossa no. Som de pagès, fotem accent al noviat. Total, que penso que la relació més bonica és aquesta, no? De saber que són uns ximpanzés pacifistes que fan l'amor i no la guerra, no? A més, és curiós perquè és una societat matriarcal, les dones manen, cooperen amb tot, bueno, tenen una sèrie d'avantatges que us convido a llegir el National Geographic. I una mica això de matriarcal també, el grup, també hi és una miqueta. Sabia que cobria. No, però no ens deixa fer l'amor, però... No, però està bé. L'únic d'això és ben bé perquè ens agrada el fet aquest que fan l'amor i no la guerra. Però crec que seria també una altra cosa que diria molt en contra nostra, que ens aprofitem ja no només del nom dels micos, sinó que a més vulguem fer els micos i que a més, no, jo crec que el nom ens agrada molt, el significat també el té i no som gaire partidaris de les coses intuïtives, no? No anirem disfressats de micos, al nom d'un concert. No anirem disfressats. Tot i que havíem portat uns micos a l'escenari no fa tant. Sí, era divertit, però bueno. Els vam jubilar. No, però crec que el nostre deure és agrair-los a aquests ximpanzés el nom, però seguir per un camí paral·lel. Ara explicarem a tothom que la seva filosofia és la bona. Ens quedarem amb la filosofia aquesta de fer l'amor i no la guerra. I sobretot a les nits de concert va molt bé fer l'amor i no la guerra. Si et deixen. Si et deixen. Som-hi, tu saps que a la teva nit se m'escapa sense mi ets mar, enterrats i teulada i amb el sol del bon matí canto mig adormit una rumba, regust de sardana i mentre el gòtic va d'allà. Si encarna la guindilla ja veuràs l'últim. Tornant amb els micos, si un dia anessin a la selva i a Suècia i es diguessin, uns bonobos, què us diríeu? Com us podríeu intentar presentar, no? I com us presentaríeu? Puc començar? Sí. Seria una situació complicada, Bueno, jo crec que el primer que els diria seria gràcies. I que crec que fa falta que moltes més espècies i molta més gent agafi aquest xip, no? De no m'emprenyo i començo a carregar tot, sinó m'emprenyo i comencem a fer l'amor tots amb tots, però almenys no destruïm i no fem mal a ningú. Jo els diria gràcies. Jo també. I és més, intentaria que la societat ens fixéssim més en espècies, com ja dir-me, en espècies d'aquest estil, perquè és que realment els humans ens estem carregant bastant al món i necessitem això. I els diria que sortissin de la selva i vinguessin per aquí al nostre poble, que és molt maco, i ens ensenyessin 4 coses. Fer companyia al Pau Real. I ens ensenyessin 4 coses i també els agrairia el fet aquest de ser tan macos. I són divertits, molt bé. I tu, Jordi, qui es diries que sou? Bé, doncs, és que ara ho estava pensant, i és tu parlar amb un mono, tio. Però, ja em costa parlar amb en Pau a vegades. Que està per l'estil també. No, jo crec que el que els dirien als bonobos és sisplau, ser humà porta masses problemes. Seguiu sent monos i feu tant l'amor... Feu l'amor... Feu l'amor per mi, tio. Això sí que no. Feu l'amor tant com pugueu, perquè realment és una filosofia de vida envejable. I ara els que esteu mirant un segon, els que esteu veient aquest tros de dia que ens demanat que els diríem als bonobos, també a vosaltres els que esteu veient això, també que vinguin a Cal Ignasi a menjar brava. Això, a Cal Ignasi, que ja han volat totes, però a més que intentin això de pillar filosofies d'aquest estil dels monos, tothom, perquè es viu bastant millor i bastant més tranquil fent l'amor i no la guerra. I treballen aquí. I treballen en equip, que això també és una de gran característica dels bonobos, tant els micos com nosaltres. On seran les pròximes
actuacions més destacades? Ens veu estar mirant Woodstock, Nova York, París, Roma... Molt bé, Jordi! No. Aquest estiu crec que farem principalment una temporada de festes majors bonica i al calendari tenim això, diferents festes majors de pobles, ara principalment de la Garrotxa, del Ripollès, d'Osona, de Barcelonès, toqueu a Barcelona 3 o 4 vegades i bé, em refereixo que el radi de moment està sent aquest, no? Cap a Terres de Lleida sembla que sortia en bolos però encara no n'hem confirmat cap. Vull dir que de moment, si ens voleu veure, podeu venir-nos a veure molt a prop de casa, ja ho penjarem al nostre Facebook, Bonobos Música o Bonobos Anuncia. I sobretot també estem molt contents perquè gràcies a estar això treballant de valent hem pogut accedir a festivals com el Hellonia Festival, com a l'Acampada Jove i crec que serà una altra oportunitat per veure Bonobos més enllà d'això, no? de les festes majors. Us convidem a venir allà on vulgueu, Centelles també és casa vostra, a l'Eix Mataró si feu alguna activitat artística us farà sortir el seu blog I a fer l'amor també us convidem. I a fer l'amor i no la guerra com fan els bonobos. Escolteu el disc gratis a bonobosmusica.com, a l'Spotify també el trobareu i en físic en breu, també si el voleu aconseguir us podeu posar en contacte amb nosaltres o a la paradeta d'algun concert. I no deixeu de fer coses, que això és molt important. Que la gent no et ve a buscar a casa. No? Per dir-te coses. Quina me digues adéu. Adéu. Només dir-me?